Hace unos 5 meses. Bueno, primer vol en rol d'anillo. La veritat és que és un puesto espectacular. Passa que jo avui tinc un xicotet problema que m'ha tingut un poc d'infecció d'orina i des de que així estic pixant-me, però espectacular. Damunt no se m'encén el vario, però sí que tenia bateria, no sé per què. Però bueno, he pogut girar unes quantes tèrmiques, tinc 1700, agafant un passeget i antes de pixar-me damunt vaig a baixar perquè, perquè vegeu Ron l'Anillo, espectacular. Molts pilotos, que per així tens que agarrar una cola com si estigueres en la carnisseria, però és espectacular. Mira, si pareix que tenim algo. A veure si consigo guanyar un poc més d'altura i fer un trosset més. Si me pixa damunt, pues me pixa damunt. A veure si trobo algo per així. Que com no tinc el vario tampoc, ho estic notant més. Així estic notant coses. A veure. Què és això? Si és una burbujeta o què és això? Anem a intentar a veure què passa. Estem a 1506. Peguem unes voltetes a veure si estem pujant. Si estem pujant la mantinguem. Pareix que sí que pugem. Molt fluixeta, més 6, més 7. Però a veure si podem rascar algo, va. No, mira, estic veient ahí un xulo que ens està marcant la tèrmica. A veure si podem agarrar això. Està girant hacia davant, no sé si el podreu veure. Just en front. 1500 metres, estem perdent altura. Vinga, estem entrant a la tèrmica, crec. Este xulo està damunt. Vaig a girar en la seva direcció. Vinga, pareix que sí. He perdut el xulo. Ahí està. A veure si girem així algo i pugem. 1533, vinga. Pareix que han guanyat algo d'altura. Estic aplicant la tècnica dels 3 segons. Quan note la turbulència de l'entrada, compte a 3 i comença a girar. Suau. Pareix que estem pujant 1577, 80. Vinga, anem a continuar en aquesta direcció. Està girant a l'esquerra, vaig a girar en ell. Rock and roll! Pues han ficat a 1650 i pujant. 1900. Això és volar. Quan te penses que tot està perdut, veus un xulo i te puja. Però no vaig a girar massa perquè m'estic pixant a més no poder. Que si esteu veient els blogs, els xulos són els carronyeros típics d'ací i marquen totes les tèrmiques perfectament. Solen anar en grup i igual els veus així super guapos, volant espectacular, que te'ls veus en la basura furgant-ho tot. Són un poc guarros, però són carronyeros. Res, 1800.
No vaig a pujar més perquè no voldria pixar-me damunt, la veritat, perquè me queden diversos dies de vol. A veure si aconseguim agarrar aquells que estan allà. Pa quan siga una emergència pixar, tirar cap avall. Vale, estem així altra vegada. Estem arribant al grupet este que n'hi ha així davant. La primera vegada que xile tèrmiques en tanta gent. A veure com se dona. I no vull pujar. Sempre passa igual. Quan vas pujar, no puges. I quan tens que baixar, no pots baixar. Sempre passa igual. Però res, paciència. Apretar la uretra com si no estiguera bé. I a poc baixarem. Jessit me contava l'altre dia que mira si és famós este poble per el parapent, que n'hi ha gent que va en les motos per ahí vigilant a veure la gent on punxa, on cau, on aterrissa, i va directament on tu estàs. Entra en la moto per el camp hasta on tu estàs per agarrar-te i portar-te hasta on te dona la gana. Bueno, estem aterrats. Possiblement el pitjor aterratge de la meva vida. Però bueno, caigut de peu i tal, però he entrat confiat en que podia pegar la volta per enfrontar-me al vent i res. Soc idiota perquè mira que gran el camp, pues mira. Però bé, hem aterrat de peu, que és l'important. I el que vos comentava, just aterrat i ja ha vengut el xic aquell, no sé si el veieu ahí en la gorra, la casa. Però bé, vaig a replegar i per a casa. Ja hem arreplegat. Estic caminant cap a la casa. Conclusions del vol. Que putada tindre la infecció d'orina. Com estava pixant prou i sabia que tenia que aterrissar, he pogut calcular més o menys i m'he quedat com a 5 minuts de casa, pràcticament tot 10. Bueno, per a qui no ho sapigueu, he vingut en una vela nova. No era nova, és de segona mà, però és un nivell més del que jo he estat volant fins ara. I els primers dies, doncs això, estava un poc assustat per a veure com s'anava a comportar i tal, però avui m'ha demostrat que és una màquina, la vela. I res, a veure si arriba a casa, me drogo un poquet i demà a donar-ho tot. Vinga, ciao. ¿Me llevo? Mira el torero. Mira la banda, la puerta. Pero 5 por los que Hay que probar sin flash primero. Ah, sí, que pruebas. Espera, espera.